Mireu, són masses ja les ocasions en què des de la Fiscalia, des de la Comissió d'Investigació del Parlament, des de tots els estaments apunten en què hi ha una desviació de fons per part de Ferrovial cap a Convergència Democràtica com a pagament per otorgar-li obra pública. I això és corrupció. I el que volem és una resposta del que avui és president de la Generalitat i màxim responsable també de Convergència Democràtica, enfrontant de cara a aquesta situació. Estem farts de que Convergència i el president Mas mirin cap a una altra banda. I és intolerable que avui no tinguem una resposta per part de Convergència en seu parlamentària explicant fins a on hi ha aquesta implicació i fins a on Convergència n'és responsable. Per tant, el que exigirem és que el president de la Generalitat comparegui en el Parlament i doni explicacions. No s'hi val amb noves cimeres que no porten a res, no s'hi val en parlar de transparència i després mirar cap a una altra banda quan apunten directament cap a la teva formació política, no ja en un cas de corrupció o en un imputat, sinó clarament cap a determinar obra pública, decidir polítiques públiques a base de comprar-les per part d'empreses privades. Per tant, el que exigirem és que sigui el president de la Generalitat en persona qui comparegui per donar explicacions. Ara toca, precisament per dignificar la figura de la presidència de la Generalitat, per dignificar la política, per donar resposta a les exigències de transparència, per fer veraç i creïble que no hi ha res, que sigui el president mateix qui en seu parlamentària respongui. I em sembla que Esquerra Republicana hauria d'entendre que ja n'hi ha prou també de mirar cap a una altra banda en aquest tema i que no tot s'hi val en un acord de govern. Jo crec que hem d'unir-nos les forces polítiques i espero que també Convergència ho entengui perquè el president vingui al Parlament i doni explicacions. Gracias.